el que sol·licitarem ja al Tribunal Superior de Justícia l'autorització per dos mesures. Una, la restricció de mobilitat nocturna en 77 municipis de la Comunitat Valenciana. Serà un toc de queda, una suspensió de la mobilitat des de la 1 a les 6 de la matinada. El conjunt d'aquests municipis superen 2,6 milions d'habitants i, per tant, el toc de queda afectarà la meitat de la població valenciana en un moment en què no es pot deixar descontrolada la situació. Amb la situació actual, per a nosaltres seria una irresponsabilitat no posar tot allò que puguem fer a l'abast de la superació de la pandèmia. I dos, sol·licitem al Tribunal Superior de Justícia també l'autorització per renovar la limitació de les reunions socials a un màxim de 10 persones, tant en l'àmbit privat com en el públic, a tota la Comunitat Valenciana. 10 persones màxim dins de les vivendes i en els espais, en tots els espais. Hem demanat autorització al TSJ per tal d'implantar aquestes mesures fins al 16 d'agost. Volem tindre 3 setmanes per comprovar l'efectivitat d'aquest nou marc i aturar, baixar la corba. Des de mitjans de març no hi havia tants de valencians i valencianes als hospitals. Avui ja en tenim 527. Lluny del que va ser els 4.777 que tinguérem a finals de gener, però són el doble que fa 2 setmanes. En només 15 dies també la presència en les UCIs s'ha duplicat. Ara el grup més nombrós de pacients en estat crític és de persones entre 35 i 50 anys. Vora el 40% del total està en eixa franja d'edat i un de cada 5 hospitalitzats té menys de 35 anys. Això no havia passat mai abans.